ignora'm tant com vulguis, però jo no ho penso fer. Val més així, creu-me. Busca't una altra bateria, busca algun altre. Algú normal, algú prim. Penso. Li suplico mentalment. Fes-me cas, encara que només sigui aquesta vegada, fes-me cas. En Kurt i l'Oli intercanvien una altra mirada, i llavors en Kurt fa que sí amb el cap. D'acord. Espero que afegeixi alguna cosa, i llavors em quedo quiet i desconcertat. D'acord? En Kurt arronsa les espatlles. Sí, d'acord. S'aixeca i arrossega la cadira on seia fins al seu lloc original. Encara deus un bolo als Smack Metal Puppets, en canvi de la classe. Dissabte a la nit. Entesos, dissabte. Fan la seva, com si no hagués passat res, mentre jo sec com una berruga al nas de la bateria. L'Oli gira cap a mi. Si canvies d'opinió... Després de parpellejar unes quantes vegades seguides, balbuceja una resposta. No, és que no ho faré pas. Tot i que després d'un discurs tan categòric sembla la resposta més adequada, ara ja no estic tan convençut. M'aixeco molt a poc, de sobte m'adono que no me'n vull anar. Arribo a casa baldat, famílic i suat i només vull menjar. Veig el pare a la cuina. Està dret al costat de la pica, rígid com un tauló. Han trucat de l'institut. Diu el pare. Ah, sí? Me n'havia oblidat del tot de l'institut. El pare m'ho confirma amb el cap i m'assenyala una cadira de la cuina. Seu. M'assec de cara a la taula de la cuina i ell gira enmig de la claror de la llum del sostre. El pare va al gra. On has estat avui? Esbufego. He anat a assajar a casa en Kurt i després a un lloc que es diu The Dump. Has consumit drogues? No? El pare s'inclina cap endavant. La Lili fa olor de cafè ranci. I en Kurt n'ha consumit a drogues? Nego amb el cap i se m'encrispen les galtes. No, en Kurt ni tan sols hi era. Al començament, quan ha arribat a casa seva, només hi havia el seu padrastre. Espero que el pare em pregunti si el padrastre d'en Kurt consumia drogues, però no m'ho pregunta.